proposta catalana per afavorir la mobilitat elèctrica al nostre país. Representa el conjunt de moltes institucions que estan aquí i, per tant, creiem que és bo per tots i que hauria de ser aprovada el més ràpidament possible. No volem que tinguin cap excusa per dir que s'ho han de mirar, que s'ho han d'estudiar, que han de treballar, doncs, i llavors, com que necessiten temps, anem perdent uns mesos essencials per tirar endavant i per impulsar aquest canvi.